Hola, sóc el Carles i avui parlarem del barri gòtic de Barcelona. Oi gente, com esse vídeo a gente vai começar uma série de vídeos para falar sobre bairros de Barcelona. Esse aqui é o primeiro, vai falar de um bairro, que é o Gótico, mas em vídeos seguintes a gente vai falar dos outros bairros que tem. Para manter essa dinâmica que a gente está tendo agora de falar em catalão, esse vídeo também vai ser tudo em catalão. Então, uma coisa que não falei nos outros vídeos, ative a legenda para vocês acompanharem o texto com áudio em catalão. Então, é agora em catalão. Llavors, avui parlarem de la història d'un barri de Barcelona, però no és qualsevol barri, és el primer barri de Barcelona. I en veritat, per parlar del barri gòtic, hem de parlar de la història de Barcelona. I això és perquè el barri gòtic originalment era Barcelona. Tot el barri era Barcelona. En primer lloc, hem d'entendre que la ciutat de Barcelona està dividida en 10 districtes, com a Gràcia, l'Eixample, les Corts, i cada districte està dividit en parts més petites, que són els barris, com Sagrada Família, Sants, Barceloneta, etc. Aquests districtes estan política i administrativament descentralitzats. És a dir, tenen autonomia de decisió i de gestió de cada àrea. Aquesta organització va començar el 1984, o sigui, després de la dictadura franquista, i perquè sigués així es van tenir en compte a les característiques socioculturals i històriques de la ciutat. Llavors, per parlar del barri gòtic, hem de parlar el principi de Barcelona, ja que, com he dit abans, el barri gòtic antigament, al principi, era Barcelona, o Barquino, com els romans li deien. La forma de Barcelona, de Barquino, es va mantenir gairebé intacta fins al segle XIX, que va ser quan hi va haver grans canvis. Aquests canvis els explicaré més endavant. Llavors, per això, anem cap endarrere, molt de temps, fins no només als inicis de Barcelona, sinó com la península Ibèrica, com la coneixem avui. D'això vam parlar al primer vídeo de història. Si no l'heu vist, el podeu veure abans o després de veure aquest vídeo, perquè, ajuda una mica a entendre el context. Quan els romans van entrar a la península Ibèrica i van fer fora els cartaginesos, després de guanyar les guerres púniques, d'això vam parlar en aquell vídeo, van començar a romanitzar les ciutats. Romanitzar, com vaig dir, volia dir quan Roma volia que les ciutats de les noves províncies fossin semblants a les ciutats romanes, arquitectònicament i culturalment. I és en aquest moment que tenim la fundació d'una ciutat que llegiré, es deia Colònia Iulia Augusta Faventia Paterna Barquino, o sigui, Barcelona. Això va passar entre els anys 10 i 15 abans de l'era comuna. La ciutat tenia un territori de forma octogonal i es va dividir en àrees de més o menys 50 hectàrees que es deien centúries. El territori estava delimitat per la Via Augusta, que era la via romana que connectava amb altres ciutats. Per qui no ho recordi, la Via Augusta connectava Roma amb Gadir, que avui és Cadis, al sud d'Espanya, passant per no només Barcelona, Barquino, però també Tarragona. Els romans van trigar més de 2 segles per conquerir la península Ibèrica. Al nord de la península tenim Cantàbria i Astúries, avui. Allà van passar les guerres càntabres, o cantàbriques, entre el 29 i el 19 abans de l'era comuna. I això suposa pels romans la culminació, el final de la conquista de la península Ibèrica. Com vaig dir als altres vídeos d'història, aquesta àrea de la península Ibèrica era problemàtica perquè són uns pobles que cap civilització, ni els romans ni els musulmans, van acabar de conquerir. Llavors sempre hi havia alguna batalla. Per tenir una idea més o menys d'on és això en el temps, 20 anys després d'això serà quan Cleopatra mor. Llavors aquesta província, a Cantàbria, es va annexar a la Hispània Quiterior, comandada per l'emperador Augusto, i Astúries, el que avui és Astúries, es va annexar a la Lusitània. Això es va fer així perquè com l'àrea càntabra encara no estava totalment pacificada, per això feia falta la presència dels Legati Augusti Praetore, que era com una espècie de diplomàtic romà. Llavors, la Barquino,
el que serà després Barcelona, es va fundar amb la idea de que aquests veterans romans que havien lluitat a les guerres càntabres anessin allà per viure. Perquè els romans pensaven que, clar, la millor manera per protegir un lloc és ocupar-ho. La colònia, Barquino, estava situada estratègicament entre els rius Baetulo, que avui és el Besòs, i el Rubricatus, que avui és el Llobregat. I de la mateixa manera estava entre el mar i la muntanya de Collserola. Es va construir a dos cims, el turó del Tàber i el turó que avui és l'altiplà de Sant Just. D'aquesta manera la ciutat va quedar esglaonada. Per l'estructuració de la ciutat es van tenir en compte dos eixos, el Cardus Maximus, que era un carrer que tallava la ciutat d'est a oest, i el carrer Decumanus Maximus, que tallava la ciutat de nord a sud. A la intersecció d'aquests dos carrers es trobava la plaça Major de la ciutat i en aquesta plaça es trobava el Temple d'Augusto i el Fòrum. Per curiositat, aquest lloc avui és la plaça Sant Jaume, on es troba la Generalitat de Catalunya. El creixement de la ciutat es pot veure amb la construcció de la segona muralla, que tenia 74 torres de més o menys 18 metres. La majoria tenen base rectangular, però hi ha 10 que són semicircular. Al vídeo anterior de la capella de Santa Llúcia podem veure una de les columnes i això en veritat era l'entrada a Barquino. Es van construir termes romanes i es van reformar les domus. Domus eren les cases dels patricis, de la gent rica de Barcelona. Eren cases unifamiliars. Per altra banda, els plebeus, la gent pobra, vivia en insulae, pisos de diverses mesures que es construïen més o menys de qualsevol manera. Llavors, el barri gòtic, o sigui, Barquino, Barcelona, va arribar al seu apogeu als segles II i III, abans de l'era comuna, amb una població més o menys de 3.500 o 5.000 habitants. Però abans, al segle IV, ja havia desplaçat Tarragona, la capital de la Tarraconensis, com a referència de la regió. Amb l'inici de la decadència de l'imperi romà, la ciutat va entrar en un procés de ruralització i el centre de poder va passar del Fòrum a la Basílica Cristiana. Altres edificis, com els banys romans, van ser desocupats o destinats a altres usos. Les domus, les cases dels patricis, dels rics, es van dividir en diferents cases i es van estrènyer els carrers per aprofitar l'espai. I es va abandonar progressivament el sistema de clavegueram. En aquest moment van començar a aparèixer també edificis fora de la ciutat que es deien els suburbis. Llavors, en aquest moment és quan els visigots arriben a la península Ibèrica i passa tot això que vam parlar a l'altre vídeo. Llavors, si l'heu vist, molt bé, si no l'heu vist, ajudarà bastant, però no parlarem d'això en aquest vídeo. Llavors fem un salt molt llarg amb el temps i anirem cap al segle XIX. En aquest segle, el que era abans una ciutat, Barquino, era només un barri que feia part d'una ciutat més gran. La ciutat va patir diversos canvis. Primer, per exemple, van transformar els cementiris parroquials en places públiques i també va haver-hi les bullangues que van fer possible l'urbanització de les Rambles. Les bullangues va ser una mena de motins, però van ser motins, anticlericals, on es van cremar diversos monestirs, convents també, però el que és més important, es van destruir les muralles el 1854. Llavors, el que coneixem avui com a barri gòtic va néixer al segle XX. I es diu així, el barri gòtic, per la concentració d'art gòtic que hi havia. Llavors, aquesta idea de tenir un barri gòtic va aparèixer pels intel·lectuals catalans i també particulars que estaven interessats a exaltar el passat gloriós de les ciutats per crear aquesta idea que era necessari conservar els elements gòtics que havien estat destruïts amb la construcció de la Via Laietana. I els elements que no havien estat destruïts, com a finestres o portes, es van acumular en magatzems municipals. I, clar, també per atrair turistes. Per remodelar i construir aquest barri es van agafar elements gòtics dels edificis més antics i es van construir edificis del no-res que semblessin gòtics. Un exemple d'això és el famós pont del carrer del Bisbe, que encara que sembli molt antic, va ser construït el 1928. Fa menys de 100 anys i és el pont més fotografiat de tota Barcelona. Les obres es van iniciar el 1927
aprofitant l'exposició internacional, que passaria el 1929. El 1934 es va aprovar la remodelació de tota la regió, però el 1936 va passar la Guerra Civil Espanyola. I això va retardar tot el procés. El 1938 va haver-hi forts bombardejos a la ciutat, van destruir alguns edificis, van provocar una gran destrucció i les autoritats franquistes a la postguerra van destruir també altres edificis. Això va provocar la desaparició d'alguns carrers, l'alteració de molts altres i la destrucció pràcticament del barri de la Catedral. A més del trasllat de gairebé 1.800 veïns que vivien allà. Va ser a la dècada de 1950 que el barri gòtic, que ja es deia així des de 1920, va començar a ser publicitat com un element imprescindible del turisme de Barcelona. Llavors, aquesta és la història del barri gòtic, que no és ben bé gòtic i que encara que és el primer barri de Barcelona, es bastante actual. Então a gente acaba aqui, espero que vocês tenham gostado. Vamos deixar na descrição do vídeo o link para um aplicativo muito bom, tem para Android, tem para iOS, que fala sobre a história de Barcelona e vocês podem ver mapas em 3D da Barquino, né? da primeira Barcelona, do barrio gótico, né, original. Vocês podem inclusive comparar fotos de como era a cidade na época dos romanos e como é agora. Bom, não esqueça de curtir, comentar e compartilhar. Não esqueçam também de entrar no grupo do Telegram ou no Instagram para poder votar para outros bairros, outros temas que a gente vai falar nesses vídeos. E a gente acaba aqui. Gràcies per veure el vídeo, ens veiem al pròxim. Fins aviat!